he pensat que, segurament estareu sentint els meus veïns, perquè tinc uns veïns que són nens petits i estan sempre al jardí jugant i se sent bastant, jo crec, però ho sento molt, suposo que tampoc molestaran molt en el vídeo. El que havia pensat, que és el que anava a dir per aquest vídeo, és he triat unes quantes paraules que a mi m'agraden en català, ja bé sigui per la fonètica que tenen, pel que signifiquen, o també perquè crec que poden donar ASMR. I així que comencem. He apuntat les paraules en aquesta llibreta, que com podeu veure és de ventoses. Mola molt perquè les té per les dues bandes i es pot adherir a la superfície i és guai, sobretot si s'enganxa sobre una taula després l'has de treure i fa bastant soroll i és guai. Doncs aquí, a veure si ara trobo la pàgina on ho he escrit. Aquí està. Com veieu aquí he escrit algunes de les paraules. Hi havia més que potser m'hagués agradat incloure, però crec que aquestes ja eren bastantes. I a més de pensar jo en paraules que ja m'agradessin a mi, també he mirat per internet i hi havia bastanta gent que penjava el que a ells o a elles els agradaven més i molta gent coincidia en la primera paraula que jo havia apuntat, que és xiu-xiu-aixà, perquè és una paraula com no sé, és que a mi realment el so de la jota en català m'agrada molt, em sembla com molt dolç i molt suau. És la paraula xiu-xiu-eig, xiu-xiu-aixà. Aviam, és lo típic que ningú ho diu normalment, però sí que és veritat que als llibres es fa servir molt. Xiu-xiu-eig, la propera paraula que tinc no l'he vist per internet, sinó que és una que he pensat jo, que és la paraula cru. Cru, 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 cru. És com una paraula, no és que sigui com una paraula, sinó que és una paraula curta, però com contundent, no sé. Jo parlo el que a mi em sembla, Cru, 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 cru. La següent paraula és aixeta. Aixeta. Que no sé per què la paraula aixeta sempre m'ha recordat axila, però sí, aixeta. I què surt de l'aixeta? L'aigua. I l'aigua també és una paraula que m'agrada molt. Aigua, aigua. Que hi ha molta gent que diu aiga. Gent del meu voltant no. Però
sí que he sentit molt gent que diu aigua i no entenc per què diuen aigua, però bueno, no sé, m'agrada més aigua i no parlo de dir bueno, que sé que està malament dit, però bueno, veus? Ai. Aigua. Aigua. La següent és juganer o juganera, que em sembla una paraula molt tendra. Juganer, no sé, dir que un nen és juganer em sembla molt guai. I com he dit tendre, la paraula tendresa també em sembla com molt cuqui, molt, no ho sé, sento com que és una paraula que t'abraça, no sé què estic dient, té molt sentit, però com ja us he dit, dic el que jo penso i ja està. I ara que estem al juny, bueno no, uau, ja és juliol, mare meva, però bueno, segueix sent temporada. Ara és la temporada de les cireres. La paraula cireres m'agrada molt. Cirera. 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 Seguint. La propera és llibertat. Llibertat. Em sembla una paraula bastant forta. Vull dir que ho dius i és com molt contundent. Suposo que és per el tat. M'agrada molt. Llibertat, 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 llibertat. Seguint la paraula cullera, també està dins de les meves preferides pel seu so. Cullera, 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 llera, llera, cullera. Cullera. I ara bé, boira, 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 boira. No m'agrada gaire la boira a mi. No m'agrada això de no veure què tinc al davant. Bueno, suposo que gairebé ningú. Però la paraula m'agrada molt. Boira, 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 boira. La següent és xarxa, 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 xarxa. La veritat és que el so de la X, com a xarxa, m'agrada només en algunes paraules. Perquè, per exemple, jo mai dic xocolata, sempre dic xocolata, perquè em sona com massa, no sé, com molt cursi la paraula xocolata, no sé. Només m'agrada aquesta X en algunes paraules, bueno, com ja he dit.
Seguint una mica amb el nom d'aquest canal, m'agrada molt la paraula blau, a més de que és el meu color preferit. La paraula m'agrada molt, crec que és per la B i la L, tot i que em fa molta gràcia que en alemany el color blau també sigui blau, no sé, és molt guai, no sé aquesta paraula. Fins i tot crec que hi ha nens ja que es diuen blau. La següent paraula és mitjó, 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 mitjó. I si dic aquesta paraula i em ve el Nadal al cap, que Nadal també és una paraula que tenia apuntada per dir-vos. Mitjó, mitjó, Nadal, mitjó. Bueno, dic lo de mitjó amb el Nadal perquè és lo típic, no? Les pel·lis americanes que tenen els mitjons penjats de la xemeneia per la nit de Nadal. Bueno, jo aquí a casa meva no ho fem això mai, però no sé per què la paraula mitjó sempre em recorda el Nadal. Una altra paraula que m'agrada molt és roure, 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 roure. Jo crec que és dels primers arbres que vaig saber com es deien quan era petita, perquè a la meva escola hi havia molts. Llavors jo sabia perfectament com era la fulla i bueno, crec que també n'hi ha bastants. El que és a les muntanyes de la meva zona, en plena Collserola i així. Quan fèiem excursions amb el col·le sempre ens ensenyaven roures. Potser ara m'estic equivocant, però jo ho recordo així. La paraula així també és molt guai, la veritat. Seguint endavant, també m'agrada molt la paraula matí, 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 matí. Em sembla molt suau. Matí, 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 matí. Un altre és entremaliat, entremaliat, entremaliadures, entremaliat. Tot això sense parlar de tots els insults o paraules complexes així, perdó, paraules compostes que tenim com a insults, tipus aixafaguitarres o capsigrany o cap de pèsol, no sé, em fan molta gràcia i em semblen com uns insults molt suaus i molt, no sé, en veritat em semblen cookies. I ja acabant, queden 3 paraules, 3 que tinc apuntades, que una és poma, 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 poma. Poma, poma, poma.
Singlot, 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 singlot.